també trobem de vegades notes d'historiadors. També n'hi ha, en el cas, mirar la bibliografia d'històries que fan sobre el país, sobre la comarca. Parlant del llibre de Cabanilles, però després tenim els llibres de carreres que han dit els tomos de la geografia del Regne de València. Ahí teniu recursos i coses que es poden servir. I a més d'estos llibres ja estan les aproximacions a la història del País Valencià, de Joan Reclà, de Terradell, de Valero, etc., de molts més personatges i sobretot bibliografia, llegir molta bibliografia sobre el tema. No he parlat dels arxius parroquials, però aquells que tenen arxius parroquials hi ha un inventari d'arxius parroquials on també es pot trobar molt bé la identificació dels personatges, les famílies, etc. I després n'hi ha una altra cosa important i és les escriptures velles dels documents. De vegades aquests documents estan en casa, es perden i tal. Jo recomano, si se poden anar entregant als ajuntaments, a la biblioteca municipal, formar un fons documental d'escriptura. Perquè de vegades no diuen res, però diuen molt. Diuen, per exemple, de l'aixovar d'una nòvia en un moment determinat, d'una crisi agrícola, com disminueixen les bodes, com disminueixen les dots, com les dots a vegades enumeren paisatges i toponímia del poble, com recollir la toponímia del poble. Mireu, un dels casos que he tingut present en el llibre és una família que ve a Olocau, compra un xalet, se posa a viure i justament viuen en un lloc, en una carretera on se va a un abocador i van a tirar les coses velles del poble. Aquell matrimoni eren gallecs, veien que passaven carros a vegades carregats de mobles i després ells anaven allà i recollien i escarbaven. I de fet ara tenim un fons documental etnogràfic en Olocau de més de 300 peces, però a més això és que també ara plegaven escriptura. I resulta que podem calcular en una època determinada, en l'època de l'expansió de la vinya i del conreu i de l'extensió dels destil·ladors d'aiguardent, com això representava per a una família prosperada i com aquella família havia fet un patrimoni molt important. I justament un dels personatges claus de la història moderna de la Vall d'Olocau que troba és un navarro, que és alcalde d'Olocau, i que justament la major part d'aquestes escriptures corresponen a compres que fa ell durant 10-15 anys de trossos que va comprar. I acaba tenint un patrimoni de més de 300 fanecaes en el secat d'Olocau, més un patrimoni en la Pobla Aiguardona d'Horta i un patrimoni en el terme de Llíria de vinyes i oliveres en el Campès i altres zones de Terrassa. I dius, i aquest personatge, i comença a estudiar aquest personatge, resulta que en 1870 hi ha un inspector, s'ha imposat a l'escola en els pobles, que acaba d'una escola, i el conde, l'inspector i l'alcalde Navarro parlen de construir una escola. L'inspector proposa que facin també casa per al mestre. Diu que si fan casa per al mestre, els mestres se quedaran en aquell poble mestre i serà més tranquil·le el seu treball. I així no va. I Olocau en 1878
inaugura unes escoles, 2 aules i 2 vivendes per a mestre i la mestra, i és un dels primers pobles, no de la comarca, sinó del País Valencià, que ha construït una escola nova i una casa per als mestres. I, de fet, els mestres se quedaran més temps i n'hi haurà un aprenentatge molt millor. Bé, aquestes escritures ens donaven pistes d'aquestes coses. Justament en això, la col·lecció també tenia llibres d'agricultura i llibres d'altres coses. Això també ens feia acostar-nos a buscar també en les cambres i en els llocs llibres. De vegades es donen pistes de llinatges o de famílies que llegim. És així com trobarem en el clau d'una cambra la Gaceta de la Constitució i un llibre d'etnografia de francès. No sabem com arribava aquell llibre a casa del tio Jaume, però el tio Jaume tenia el butlletí de la Constitució de 1812, totes les ordres de la Constitució i aquell llibre d'etnografia que no sabem quina era la cosa. Però això són fonts interessants, fonts que ens ajuden a comprendre això. Jo, en els capítols que parla, com parla de l'agricultura, la introducció de les eines de treball en l'agricultura, com n'hi ha una era de llaurar en bous, en parella, com després de l'edat de com després està la xarruga, i com això fa a eres i èpoques diverses, i com aquest descobriment es va donar etapes en l'evolució de l'agricultura local o de l'agricultura regional. Jo voldria potser que, si podíeu preguntar-me coses, de fet, vos recomano això. Si mireu els capítols de la meva història, trobareu, de vegades, trobareu AMO, Arxiu Municipal de l'Ocau. L'Arxiu Municipal de l'Ocau es comença en 1842, en les primeres actes municipals. N'hi ha algun altre document anterior d'estos pobles que estigueren una mancomunitat, pagaven els impostos i tot, fins que els governs liberals que feren la divisió provincial dividiren la vall en el terme entre Castelló i València. Això repercutí molt en els pobles. Gató va ser negar a passar a la província de Castelló, però l'obligaren. Entonces, Olocau i Medines demanaven que ells també volien passar a la província de Castelló, i si no estarien tots junts. Tampoc es feren cas. A més, a Olocau i a Medines es feren partit judicial de Pilar de l'Arquebisbe, quan no tenien una continuïtat geogràfica ni res, quan estaven a 9 quilòmetres de Llíria, que era el partit judicial que es corresponia. Vull dir, que fos un mareig i un atac, però ja vegeu les coses, les voltes que fa la història, l'únic poble de tota la història d'Espanya que ha canviat de província ha sigut Gàtova, que ha passat a la província de València i que ha format part del districte de Catalunya. Com de vegades la història té aquestes sorpreses i aquests anàlisis. Els arxius